fem un canvi, parlem de coses importants. La NASA s'ha fixat en Catalunya. La NASA ens mira. Ens mira! Europa no, però la NASA sí, amb un telescopi molt potent. La NASA ens mira, de dir, té poros Catalunya? Sí, poros negres. L'Agència Espacial dels Estats Units ha triat una foto feta des de les muntanyes de Prades com a imatge del dia. Que devien anar molt curt d'imatges del dia per posar-ne una de nit. M'entens? És imatge del dia, però és una imatge de nit, el qual és una paradoxa. Però no entrem en aquest món. Aquí tenim la imatge on podem veure perfectament la coneguda com nebulosa del dofí. L'heu sentit? No fan així els dofins. Fan. Això és una gavina. Està dient, Toni, sí que fem així, Toni, sí que fem així. Però no té forma de dofí, no? Bueno, sí, falta... És una barreja de dofí i peix globus. Sí, una mica. És un dofí que se n'adona al 5è dia que no ha begut aigua, que només cervesa i gin tònic. Està inflat. Dofí perquè té forma de cap de... Sí, una mica de cap de dofí. Una mica de cap de dofí sí que té. I perquè dir-li nebulosa de la pilota saltadora no era tan poètic, m'entens? Aleshores van triar el dofí, que és més maco. Però fixa't si són intel·ligents els dofins que han aconseguit instal·lar-se a l'espai abans que nosaltres, abans que Elon Musk. Són molt llestos, els dofins, tothom m'ho diu. Sí, bueno, podrien ser una miqueta més, jo crec que sí. Tu has vist mai un dofí Atrapa'm si pots? No. Per què? Perquè no poden pujar les escales. Bueno, de dir, Llucià, puja. Bueno, aquesta imatge... M'agrades molt fent de dofí, tio. Ja ho sé. Sí. En lloc de parlar, podries fer de dofí tot el rato. Bueno, els dofins parlen en el seu idioma, el que passa que no ens entenen. Aquesta imatge és molt complicada de fer. El fotògraf va necessitar 58 hores d'imatges capturades durant 15 dies. Què dius, ara? Has d'ensinistrar molt bé el dofí perquè s'estigui quiet tot aquest temps. Vols el peixet del peixet? Has de donar peixet. Però estic una mica indignat perquè jo també porto molts anys enviant fotos igual de bones a la NASA i mai no n'han triat cap de meva. Pues em sap molt de greu, però... Què dius, Toni, que vols veure les fotos? No, jo no he dit res. Bueno, però ho pensaves. Ho pensava. Mira, aquesta, per exemple, aquesta és d'una nebulosa perfecta. Es mereix ser imatge del dia de la NASA, sí o no? Sí o no? S'ho està tapant. Sí! Mira que maco, I aplaudiu això i després no millora. En primer lloc, t'esburro el gra aquest que t'has posat aquí. Digue-li gra, digue-li forat negre, Toni. Forat negre, bueno, sí, també. Sí, n'hi ha més. Però no es veu la nebulosa, si estàs tu pel mig. Home, clar, si no, com saben que he fet jo la foto? Vull dir, jo necessito ser una miqueta protagonista, d'acord? Vaig haver d'estar 58 hores en aquesta posició. I escolta, al final m'he quedat així, no? En tinc més. Mira, aquí una fotografia de la Via Làctia. Mira. Quina gràcia, sembla que l'aguantis tu. Que sembla que l'aguanti jo. Sí, sembla que hagi de caure la Via Làctia, però no, hi ha una... Bueno, efectivament, no és el que acabes de dir. Bueno, i aquí una imatge d'una estrella molt llunyana que estic així com... Mira, l'estic agafant amb els dos dits, amb l'índex i amb l'altre, no? I aquí estic jugant amb uns quants planetes. Perfecte. Aquesta em va costar molt perquè vaig estar com 150.000 milions d'anys esperant que es produís aquest arrenglerament de planetes, que això només passa un cop a la vida sideral. Molt bé. Doncs felicito, tio, perquè tens molta paciència amb les fotos. I aquí estic flotant, Bueno, no sé, la NASA no ho sé, però amb aquests muntatges potser t'agafen per fer portades a l'ABC. Bueno, coses pitjors s'han vist a la galàxia. Gràcies, Toni. Gràcies, que la força t'acompanyi, Òscar. Quin personatge. Mare meva.